Bé, molt bona tarda. El Joan ara parlava de que no es poden menjar banderes i segons quins plats d'arròs tan plens. Jo diria que tampoc, perquè després d'aquesta hora costi, per tant també voldria començar per una felicitació a l'Assemblea per haver-nos convidat i aquí ha fet l'arròs perquè estava tan bo que jo crec que n'hem menjat massa i per tant felicitats. Escolteu, jo per complementar, fixeu-vos que la màgia, crec, d'aquesta taula que conformem és que ja fem una cosa que no es fa en cap d'altre lloc i és que ens complementarem, afegirem i posarem doncs, algun argument més, però que tots de manera, cadascú amb el seu punt de vista, però gent molt diferent, de mentalitats molt diferents, doncs és allò de dir, ja que parlàvem de menjar, de que ens hem cansat entre nosaltres de barallar-nos per les engrunes i ens hem ajuntat per aconseguir el pa sencer. I a partir de que tinguem el pa sencer, doncs llavors ja ens tornarem a discutir de com el tallem i com el repetim, però que això és molt diferent. Jo per complementar, perquè preguntant com ho viviu, mireu, el moment és excepcional, som uns privilegiats, cap altra generació de catalans ha pogut viure un moment com el que vivim nosaltres. Segur que tots vosaltres coneixeu molta gent, molta gent, molta gent que hagués pagat el que fos per viure aquest moment. I ho tenim a tocar. I per què ho tenim a tocar? Ho tenim a tocar perquè ho hem fet de tal manera que ara, d'aquí 3 mesos, fixeu-vos, d'aquí 3 mesos ja sabrem si haurà guanyat el sí, per quan ho haurà guanyat, 3 mesos. 3 mesos és a tocar. I per tant, jo el que vull apel·lar a convidar és a seguir-ho fent tan bé com s'ha fet fins ara, que ens ha permès arribar fins aquí. I sobretot no perdre gens el sentit d'allò, dels que ens han precedit i ens han ajudat a arribar fins aquí, i sobretot, pel que deia el Joan, doncs pels que vindran, perquè crec que tot l'objectiu, igual, i la política la fem les persones, igual que tota família, el que vol és que els seus fills, els seus nets, visquin millor, amb més oportunitats i amb més expectatives que el que un ha viscut, doncs la política igual. I tot això no ho fem perquè allà on hi ha una bandera espanyola hi hagi una bandera catalana, sinó que ho fem doncs, perquè els que venen i els que hi som ara també doncs, puguem tenir més expectatives i puguem viure millor del que ara vivim. Perquè els catalans, depenent de nosaltres mateixos, tinguent els instruments que té Dinamarca, que té Holanda, que té Àustria, doncs podríem viure molt millor, molta més protecció per tothom i amb moltes més expectatives per tothom que el que vivim fins ara. Mireu, d'això ens en sortirem. Jo us demano que us concentreu més amb l'ànima que amb la matèria. L'estat espanyol vol i ens està intentant desviar que ens discutim sobre la matèria. No hi perdeu ni un minut. Les urnes hi seran, el cens hi serà, tot està organitzat. Això és matèria. Això està tot estudiat, això està tot inventat i, com es deia ara, la determinació del govern i del Parlament és absoluta. Nosaltres guanyarem per l'actitud. I és l'actitud la que ens ha portat fins aquí. I jo amb l'actitud us demano sobretot 3 coses. Primera, sentit de transcendència. El que anem a fer és molt gros. No ho ha fet cap altra generació de catalans. Anem a fer un estat propi. Fer un estat propi vol dir que hi haurà un estat que era d'una manera que deixarà de ser una manera. I sentit de transcendència vol dir autoexigència. Autoexigència vol dir mirar més cadascú què pot fer perquè això vagi bé, ell, que no pas estar pendent dels altres. El president va parlar la qüestió de confiança, allò d'una cadena de confiança. Jo la confiança amb el govern la tinc tota, absoluta. La meva autoexigència és perquè els que estem al Parlament, pel Parlament no falli. Us puc ben assegurar que pel Parlament no fallarà. I veureu com dimarts donarem notícies, dimarts juntament amb la CUP, presentarem doncs, la part legislativa que donarà empara a tot això que tant se n'ha parlat. No? Però sobretot sentit d'autoexigència. De, sobretot concentrar-nos en la solució, perquè quan hi hagi un problema ens concentrem en la solució, no ens recreem en els problemes. Jo ho sento molt i potser el que dic no agradarà, però els tiquismiquis i els hiperventilats que s'agafin 3 mesos d'excedència. Ho sento. Ho dic perquè necessitem, no, ho dic així de clar, perquè el que necessitem és molta serenor, perquè la gent no en jutjarà per qui ha estat més heroic que aquí. La gent no en jutjarà per qui l'ha dit amb més bé que aquí. Tinguent-ho tot tan a favor, com deia el Joan, majoria absoluta al Parlament, un govern absolutament determinat i sobretot la part més important, gent tan mobilitzada, la gent només ens valorarà per una cosa i ens jutjarà per una cosa, si ho hem fet bé i ho hem fet possible. Mai ho havíem tingut tant a tocar. Per tant, primera, sentit d'autodescendència. Segona, no caiguem en el seu relat. L'estat espanyol, ara que vindrà la campanya, ens ha deixat per nosaltres sols el discurs i la campanya de la il·lusió i l'esperança. L'estat espanyol només ens ofereix l'amenaça com a bandera i la resignació com a camí. Només ens ofereix això.
I en canvi a nosaltres ens permet explicar lo bé que podríem viure si depenguéssim de nosaltres. Quantes coses podríem decidir, quants recursos tindríem sortits d'aquí que ara no tenim, que ens permetrien fer coses i que deixaríem d'estar-nos de coses que ara ens n'hem d'estar per d'això. Per tant, la gent a què s'agafa? Ho dic perquè potser avui aquí tots estem molt convençuts, però a l'hora d'anar a votar la gent escoltarà. I escolteu, si vosaltres penseu en el futur dels vostres fills o dels vostres nets, què us agafareu? Aquells que parlen de la il·lusió i l'esperança i us diuen hi podem anar més enllà i podem aconseguir més coses, etc etc, o aquells que diuen que els catalans estem per treballar, per pagar i per callar, perquè si aixequem el dit, tots són amenaces i tots són querelles i per tant no paren d'atrevir-nos. Per tant, a disfrutar-ho i a passar-ho bé. A passar-ho bé perquè tenim el discurs que en qualsevol campanya, i jo penso els de la campanya del no, què coi explicaran? És que en cap cas, no? I la tercera actitud, que és molt important, i la dic així, cada vegada que la dic, els periodistes apunten, però la dic i ho sento, que per mi serà la determinant, que és per on podríem flaquejar. Mentalitat de conflicte. Ho sento, jo dic així, conflicte en sentit positiu, en sentit pacífic, en sentit no sé què. Heu vist que igual que aquí a Catalunya hi ha moltíssima gent de l'Assemblea, d'Òmnium, de moltíssima gent que està disposada a posar les millors arts perquè això surti bé i a dedicar-hi hores, l'Estat espanyol, ja n'hem vist tastos, estarà disposat molta menys gent, però molt influent en el camp judicial, en el camp policial, en el camp institucional, en el camp mediàtic, a posar les pitjors arts perquè això surti malament. Intentant dividir-nos, intentant que la CUP i nosaltres ens barallem, intentant que dins de Junts pel Sí, a dins ens barallem. Jo us dic que perden el temps, que no ho aconseguiran, però no podem perdre energies amb la seva estratègia. Mentalitat de conflicte vol dir que tots aquests diaris que sempre, si ja cada dia són menys, jo no ho entenc que diguin que cada dia són menys, no? Però que cada dia són menys, que s'acabaran barallant, que el president i el vicepresident es barallaran, que si naps, que si gols, sisplau, no hi perdem ni un minut. Igual que el seu discurs de la por, fan el ridícul, fan el pena. Sabeu per què fan el discurs de la por? Perquè tenen pànic, perquè veuen que això va en sèrio. I això ara estem en un moment en què només depèn de nosaltres. Per tant, i acabo, jo us demano sobretot que posem l'actitud. Fixeu-vos-hi. Si d'aquí a l'1 d'octubre, d'aquí en 3 mesos, cadascú de vosaltres, i així ho fa tota la gent, cadascú de vosaltres que va anar a votar el 9N, es dedica d'aquí a l'1 d'octubre a aconseguir una persona que ve o no va anar a votar el 9N o va votar no el 9N, només una, el resultat serà tan espectacular que el tsunami democràtic no el podrà parar absolutament ningú. I com que estic segur que si ho hem fet fins ara ho seguirem fent, doncs escolteu, seguim fent-ho bé, i de veritat que d'aquí 3 mesos, el 2 d'octubre, doncs veureu com nosaltres ho celebrarem i començarem una etapa que s'escriurà amb lletres d'or a la història de Catalunya i tots vosaltres podreu dir allò de jo també hi era, jo també ho vaig fer possible. Moltes gràcies. Sí.